Les teories de Marx s'analitzen des de diferents ciències socials i, tot i que aquí ens centrarem en el seu vessant filosòfic, és important assenyalar la triple influència del seu pensament. Per una banda, la influència dels socialistes utòpics, qualificació que ell mateix i Engels els van atorgar per diferenciar-la de la pròpia, el socialisme científic. Per l'altra, el bagatge conceptual dels economistes clàssics, sobretot la noció de treball, a la qual Marx li va conferir una especial importància. Finalment, la influència del hegelianisme, del qual adoptarà alguna de les seves teories, però des d'un punt de vista estrictament materialista. De la seva obra destacarem 3 llibres: els manuscrits econòmico-filosòfics, el manifest comunista, que va redactar junt amb Engels, i finalment la seva gran obra, El Capital, que, en part, va ser publicada per Engels de forma pòstuma. En la seva teoria, Marx fa una anàlisi de la realitat social i ens diu que allò que diferencia l'home de la resta d'éssers vius no és el pensament, sinó el treball. El treball és una activitat específicament humana, en la qual l'home, per mitjà d'instruments, transforma la naturalesa en productes capaços de satisfer determinades necessitats. Gràcies al treball neix una doble relació. Una relació natural, de l'home amb la naturalesa, i una relació social, de cooperació entre els diferents homes per aconseguir determinades finalitats. Del treball sorgeixen els productes del treball, els quals tenen incorporat un valor d'ús, és a dir, que són capaços de satisfer una necessitat. Amb aquesta anàlisi, el que li interessa a Marx no és el treball en si, sinó veure com es du a terme aquesta activitat. La forma de treballar depèn de cada societat, i per parlar d'això hem de parlar dels modes de producció, que són les diferents maneres com les societats han organitzat la producció i el treball. Per Marx, el treball és un fet natural, però la forma de treballar és un fet històric. Els modes de producció es caracteritzen per les forces productives, que són els treballadors i els instruments de treball, i les relacions socials de producció, que Marx ens dirà que són fonamentalment les relacions que es produeixen entre els propietaris i els no propietaris. Des d'aquesta perspectiva, podem veure que els factors que determinen i caracteritzen els modes de producció són essencialment econòmics, i això és el que Marx anomenarà la infraestructura o estructura econòmica, que és la base, el fonament a partir del qual s'expliquen tots els altres estrats de les societats. Ara bé, sobre aquest fonament també hi ha unes superestructures que ajuden a mantenir l'ordre de la infraestructura. Aquestes són la superestructura jurídico-política, que administra i revisa l'organització de la societat civil i reprimeix els individus o grups que surten de l'ordre establert, i la superestructura ideològica, que fa referència a la forma en la qual els homes es representen dins de l'ordre social en què viuen. La ideologia és la consciència social dels homes, i Marx distingirà entre la ideologia dominant, la que expressa la veu de la classe dominant, i les ideologies marginals, que expressen la necessitat de canvi. Segons Marx, tant la superestructura jurídico-política com la ideològica són manifestacions de la vida social i s'encarreguen de mantenir l'ordre establert per la infraestructura, que és el fonament econòmic de la societat. Aquesta és una de les tesis bàsiques del pensament de Marx i implica una concepció materialista de la realitat.
perquè ens diu que el que determina la societat és el factor econòmic. Com que el factor determinant d'una societat és l'econòmic, allò que l'explica millor és el seu mode de producció. I Marx ens dirà que al llarg de la història hi ha hagut molts modes de producció diferents. El comunisme primitiu, el mode de producció esclavista, el feudal, etc. Però el seu objecte d'interès serà el tema d'anàlisi del capital. Marx va dedicar bona part de la seva vida a estudiar el mode de producció capitalista. Anem a veure els punts més importants d'aquesta anàlisi. Marx ens diu que una de les característiques més significatives del mode de producció capitalista és que els productes de treball són mercaderies. Les mercaderies són els productes específics del capitalisme i en tant que producte tenen un valor d'ús, però també tenen un valor de canvi. Pel seu valor d'ús són objecte de consum i pel seu valor de canvi la seva producció es diversifica i són venudes en el mercat. A més, Marx ens dirà que dins del capitalisme el treball també és una mercaderia. La força de treball, en tant que mercaderia, es compra i es ven en el mercat de treball. Això significa que té un valor d'ús i un valor de canvi. I per aquest últim valor, el seu propietari, l'obrer, intercanvia la força de treball per altres mercaderies, diners, en el mercat de treball. En el Capital, Marx analitza aquesta qüestió a fons. L'intercanvi entre el treballador i el capitalista és desigual. I el concepte que explica aquesta diferència és la plusvàlua. L'obrer, en la seva jornada laboral, ven una quantitat de força de treball i a canvi d'aquesta rep un salari. El capitalista compra aquesta força de treball i la consumeix. Però Marx ens diu que aquest consum és especial, perquè l'incorpora altres mercaderies i el valor d'aquestes altres és superior al que ha pagat com a salari a l'obrer. Aquesta diferència és la plusvàlua. I aquí és on es troba tot el secret del capitalisme. El capital són plusvàlues acumulades per part de l'empresari. És el treball no pagat. Des de la perspectiva de l'obrer, això contribueix a potenciar un altre fenomen. Marx, als manuscrits econòmico-filosòfics, ens parlarà del concepte d'alienació. Marx recull la idea original de Feuerbach, que havia parlat d'alienació religiosa, i li dona un altre sentit. Com hem dit, el treball és una activitat específicament humana. És on l'home expressa la seva naturalesa. El problema és que en la societat industrial, l'home no controla el producte del seu treball. El producte no li pertany, li és aliè. És un producte extern perquè en realitat pertany a l'empresari. Però a més, com que el treball també és una mercaderia, el treball també es converteix en quelcom extern. Així, el treball no és voluntari, sinó que és forçat. I es desnaturalitza, és aliè al treballador. El treballador no expressa el seu ésser en el treball, no s'afirma com a ésser humà, sinó que es nega. El treball ja no és una satisfacció d'una necessitat, sinó un mitjà per satisfer les necessitats fora del treball. Amb aquest estudi, Marx revela la naturalesa i les contradiccions del mode de producció capitalista. Tot i que la producció és bàsicament social, l'apropiació dels productes de treball és privada. Això divideix la societat en les classes socials, les dominants i els oprimits. A partir d'aquest anàlisi, Marx criticarà els seguidors de Hegel. Ens dirà que la tasca de la filosofia ja no pot ser interpretar el món, sinó que ha de transformar el món. El que cal és provocar el canvi històric, perquè les relacions de producció són desiguals. La classe dominant, els burgesos, oprimeix els proletaris. En el Manifest Comunista ens diu que tota la història de la societat humana és una història de lluita de classes. Així, el materialisme de Marx també es veu reflectit en la seva concepció de la història, perquè per ell
El motor de la història i del canvi és la lluita de classes. Per explicar aquest canvi, Marx agafa el concepte de dialèctica. La història és una successió d'etapes que es confronten les unes amb les altres. La història té un moviment dialèctic. Dins d'aquesta, la situació present d'explotació dels proletaris per part dels burgesos canviarà a través de la lluita de classes, de la revolució del proletariat, en la qual necessàriament instauraran la dictadura, com una forma de govern provisional per arribar posteriorment a l'etapa final, el comunisme. Una societat sense classes, sense estat i sense propietat privada. I amb això hem acabat l'esquema del pensament de Marx.